Ens hem desplaçat fins a l'hort de Jesús Arnau. Hem volgut vindre a que ens conte aquí in situ, a l'hort on ell treballa, a casa d'ell. Té ja 3 llibres publicats en mercat. Els primers es va fer conjuntament amb una altra entesa en la matèria, Mariano Bueno, i l'últim ja han pres un poc el camí en solitari en una editorial navarra. Els llibres són, en principi va ser una agenda del huerto y el jardín ecológicos, publicada per Integral al 2004. El segon va ser Huerto Jardín Ecológico, guía para el cultivo ecológico en pequeños y grandes espacios, de Jesús Arnau i Mariano Bueno, també editat per Integral. Y finalmente, cuando el huerto puede ser un jardín, una aproximación a la jardinería ecológica, publicat per l'editorial Fertilidad, i va ser presentat, Jesús, a l'última fira de biocultura a Barcelona. Com sorgeix la planificació del primer llibre, de l'edició del primer llibre? Bueno, jo he tingut la sort de que fa més de 30 anys que sóc amic de Mariano, i ell, com ja és un autor reconegut, realment li va ser fàcil introduir el projecte, no? Entonces, en aquest projecte col·laboràvem, ell feia la part d'hort ecològic i jo feia la part de jardineria. Era un tàndem. Sí, cada un feia la seva especialitat. Entonces, ell com ja tenia llibres que eren, com si diguem, bestseller, llibres que es venen molt cada any ja, doncs no vam tindre cap problema en que ens acceptaren el projecte. Els 2 llibres següents... Bueno, i el següent també era una miqueta com una ampliació del primer, no? Ell també feia la part d'hort ecològic i jo feia la part de jardineria. Posàvem una miqueta més de... O sigui, és que el primer va ser concebit com una agenda, però clar, no va funcionar el primer, perquè tenies que anar actualitzant les fetges o publicant un llibre nou cada any i l'editorial no va veure suficient negoci. Crec que incloïa un calendari de llunes vinculades en la... Sí, un calendari d'activitats que es podien fer en cada estació i més a més, no? Hi havia una part de jardineria i una part d'horticultura. Però, bueno, això va ser com un assaig per al segon llibre, que era el que realment ja hi vam profunditzar i vam fer com una espècie de mètode en una bona part pràctica i molta més informació, no? Quan a l'últim treball en solitari, com ha estat l'aventura? Bueno, l'altre llibre... O sigui, aquest llibre és, com si diguérem, un projecte més personal, no? Perquè l'altre era una miqueta com treballar sobre demanda, no? Te diuen, mira, el llibre té que tindre aquesta estructura, esta. En canvi, és com si haguera pogut dir tot el que a l'altre estava una miqueta fora del projecte, no? Entonces aquí vaig fer un esquema més donant importància a lo que és la part emocional, a lo que és la importància i el paper de la bellesa en l'existència humana, no? Perquè l'agricultura ecològica d'alguna manera està una miqueta infectada de l'aire industrial que té tot, no? On conté més bé tot el quantitatiu i el qualitatiu se considera una cosa que te ocupes quan tens problemes, no? Té que veure, aconsegueixes molta floració, aconsegueixes molts de quilos de fruit en poc esforç, i això és un camí una miqueta contrari a lo que és el camí de l'agricultura ecològica, on entren altres elements com són el respecte a la natura i la dimensió emocional que comporta el treballar en un espai on la naturalesa està, la biodiversitat i la bellesa estan contemplades o no.
O sigui, és veure d'alguna manera un tot integral, no? En el fet del cultiu. És ser coherents en el fet de que la ciència cada vegada més en les seves investigacions ens està dient que el món no és un conjunt de parts separades, sinó que tots formen part i sobretot tot el que és l'esfera de la vida forma part d'un conjunt que és interdependent, no hi ha res aïslat. I que cada ser viu d'aquest planeta està dissenyat genèticament per a encaixar en aquesta biodiversitat. Que interactua. Que aconsegueix un equilibri dinàmic dependent de la climatologia i de les condicions de la terra i tot això. La publicació d'aquests tipus de llibre, l'aposta, diguem, per les editorials, l'aposta de les editorials per aquest tipus de publicacions podrien indicar un augment de l'interès de la gent per consumir aquest tipus de producte i per consumir aquest tipus d'informació concreta. Home, sí. Per desgràcia, l'avanç de l'ecologia és directament proporcional a la quantitat de basura que tirem al mig ambient. O sigui que la gent només s'espavila i es preocupa per això quan la basura li arriba a la porta de casa. Cada vegada està més pol·lucionat, cada vegada la natura dona més senyals de que arriba a límits on a partir d'ahir deixarà de suportar-nos com ho suportava i llavors la gent fa, aquí està passant alguna cosa, i deixen de pensar només en la hipoteca, que suposo que és una gran preocupació el que la té, no? O en el que cobre, o si aguanta... O sigui, que són coses que tenen que tindre el seu valor, però que s'ha de considerar també el fet de que estem en una natura que ens dona l'aliment, no? Tot l'aliment. I que una de dos, o la cuidem o serem com aquella persona que està apoyant una rama i al mateix temps serrant-la. Arribarà un moment en què se fotrà el bac, evidentment. Tu creus que en la voràgine que estan assolint els fets i les coses a nivell econòmic, a nivell ja planetari, no sols a nivell d'aquí del nostre territori, la gent és conscient d'estos detalls? O en aquest moment sols s'està pensant en com tirar endavant i arribar a final de mes? Home, els moments de canvi són moments molt complicats, però també són els més interessants. I encara que pareix que en principi tots són problemes, no? Perquè la gent pensarà més en l'economia quan les coses li van malament, també se replanteja, és el punt en el que se replanteja coses que potser donava per clares antes, no? Entonces, esta és una més. O sigui, han viscut d'una manera, això ha funcionat malament, i al moment d'armar un altre tinglado, pues, com això ja és una cosa que l'ecologia, per exemple, fa 25 anys, els ecologistes eren gent rara, friquis, que d'alguna manera els miraven així de cantó, no? Ara, com ja està als mitjos, la gent, a l'hora de dir, a veure com monto la vida d'una altra manera més positiva, més coherent, pot tindre en compte això. Penso que és una oportunitat. És una oportunitat per a canviar de model, d'alguna manera, de model econòmic, de model energètic, de model de vida, d'alguna manera. Creus que finalment hi haurà gent que adoptarà esta via? Pues no ho sé. Però... És lo aconsellable? És el que desitgem, no? El que passa és que moltes vegades confundim els nostres desitjos en la realitat, i la realitat és que la gent conscienciada de l'ecologia continua sent una minoria. Entonces, jo no espero que molt pronte les coses canvien. Serà una cosa paulatina. El problema és que estem en un contrarrellotge en el que les coses s'estan deteriorant molt de pressa i, bueno, i arribarem quan arribarem. Què hem de fer? L'aposta per les energies renovables també per part de l'administració sembla que va molt lenta també, no? Va acabar atràs, però bueno. Va acabar enrere. Sí, només se tracta d'esperar que canvi el signe polític de la gent que mana. Perquè ara mateix estan penalitzant totes les energies verdes i l'estan subvencionant
les elèctriques que fan... Les grans corporacions. L'altre dia mateix vaig anar a un lloc d'atenció al consumidor d'una hidroelèctrica i vaig preguntar per si tenia opció a tindre una energia que em garantiren que ve de fonts renovables i em va dir, crec que sí que hi ha alguna cosa, però ho tinc que buscar. Vull dir que hi ha poca gent que s'ha interessat també, no? Perquè les grans companyies d'alguna manera, en la medida que no poden manipular el públic, s'adapten a les seues demandes. Hi ha opcions, hi ha opcions. Ahir precisament se presentava una Som Energia, se presentava a Vinaròs i és una opció de consumir una energia, diguem, més neta, encara que te costi més o menys al mateix preu, però el consum és més, diguem... D'alguna manera... Te garanteix un consum més conscient de l'energia que tu estàs utilitzant per a casa. Jesús, què és el que més et preocupa quan planifiques un llibre que en teoria deu de ser didàctic? Que el missatge arribi en claretat a la gent, què és el que més te preocupa? Bueno, d'això no en tenen més les editorials, no? I elles aposten molt per les imatges, no? Tindre bones fotografies i després jo el que he procurat és no tindre grans blocs de text que agobien a la gent, no? És tindre les idees aislades en paràgrafs no molt llargs, no? Perquè la gent se faci una idea de conjunt, però pas a pas, no? O sigui, un bon equilibri entre el que és la qüestió intel·lectual, no? Fent abstraccions que facin una idea de conjunt, però al mateix temps que les imatges donen una perspectiva gràfica de l'aspecte pràctic, no? I sobretot que siga efectivament pràctic, no? Que hi hagi un pas a pas que la gent se pugui veure guiada. Claretat en la informació, donar una informació directa que arribi i que després pugui tindre una part pràctica, que s'hi pugui aplicar, no? Que la gent la pugui aplicar. És que si no, la part filosòfica, en ecologia sempre està la prova de l'algodó, que dius, a veure, funciona o no funciona. Què passa? Que quan tu fas un esforç necessites que te doni el màxim rendiment, que sigui efectiu, si no, no serveix per res. Quant a la temàtica ecològica, és un univers molt ampli en conceptes i en modalitats. Tenim la biodinàmica, està la permacultura, són totes coles que viuen i existeixen sota el paraigües de l'ecologia. Tu quin model normalment has seguit des dels teus inicis? Quins models has seguit i quin creus que és l'òptim? O si se pot fer uns sistemes mixtes, combinant uns i altres? Jo crec que és l'única opció coherent, no? O sigui, per mi totes les escoles són reflexe d'una cultura, un clima, un entorn geogràfic que ho ha generat, no? Entonces, jo no ho veig com, per exemple, si jo segueixo la biodinàmica, tens els llibres del Rudolf Steiner i això té que ser la Bíblia, doncs no. Per mi són simplement informació. Jo penso que una persona té que començar a treballar. En la medida que se troben problemes, té que començar a buscar informació. I ahí estan tots aquests mètodes que donen una informació molt bona, però és només informació. Després tu tens que agarrar-ho i adaptar-ho a les teves necessitats, al teu clima, a la teva cultura, a lo que consumeixes, a lo que t'agrada, i aquest serà el millor mètode per tu, el teu. Jo recordo la imatge del impulsor de la permacultura posant la llavor de l'avellana al jardí de gespa d'un xalet. Sí, però després tens que pensar que la permacultura és una filosofia que va néixer a un despatx i va néixer a Austràlia, on hi ha finques de 1.000 hectàrees. O sigui,
entonces tú me dius, vale, entonces la permacultura no la pots aplicar a un hort menut? No, com a filosofia sencera. El que passa que hi ha molts d'elements de l'estudi que van fer, molt anglosaxó, que a tu te poden ajudar, com per exemple el fet que quan tries una planta tens que triar la planta que tinga més, que aporte més coses, no?, en aquest entorn. Però aquí, per exemple, t'has posat compost, no?, per evitar l'aparició d'herba, no? Bueno, acolxat, se diu això, Acolxat. és matèria orgànica que d'alguna manera reprodueix l'ambient que hi ha en un bosc, no? O sigui, normalment la terra a la naturalesa mai està desnuda, no? Mai està nua. Nua. Sí. Però el compostatge, perdona, també l'utilitzes per abonar la terra, barrejat en la terra, el compostatge orgànic extraut de la tot llar. el que surt de l'hort se composta i després torna a l'hort. És d'alguna manera com reproduir el cicle que d'una manera natural se dona en la naturalesa. I això en quin apartat estaria englobat? En quina escola? O totes les escoles de l'ecologisme aconsellen que s'actue d'esta manera? En general totes, el que passa és que cada una ho aplica a la seva manera. La biodinàmica li donarà més importància a l'hora de fer el compost, introduir uns elements, entre cometes, màgics, no? Per exemple, agarren un cuerno de vaca, l'omplin de fem i el deixen enterrar durant 6 mesos a un camp. I teòricament allò té una energia que després la poses a un bidó d'aigua, estàs una hora remenant en les constel·lacions adequades i se suposa que allò protegeix la planta, li dona energia, això i allò. O sigui que la biodinàmica està més vinculada a temes energètics. Sí. I la permacultura... A temes pràctics, no? D'organització. A veure, com organitzes tu una finca? I ells ja comencen. Espera més racionals, potser. Sí. En aquesta època de l'any, Jesús, quines plantes aconselles que se planten? A una persona que tinga un hort, quines plantes li aconselles? Bueno, en realitat, d'alguna manera, el clima i l'estació en la que estàs t'imposa un tipus de cultius, no? Ara, en aquest temps, plantes de fulla, com l'encisam, la rúcula, les bledes, plantes d'arrel, com la carlota, els porros, la ceba, i a nivell d'ornamentals, el més adequat és pensaments i alguna calèndula. Calèndula i pensaments combinats en plantes de fulla i d'arrel. Sí. Veus, per exemple, aquí hi ha una sortida de calèndules i allà de caputxina. La caputxina el que passa és que ara vindrà el temps més fred i se gelarà i rebrotarà de l'arrel, però bueno, a la primavera ja estarà bonica. Per a una persona que dispose d'un espai menut i que vulgui impulsar un hort, que per exemple visca a un pis o en un lloc que només disposa d'una jardinera, què li aconselles? Si només tens un parell de jardineres, el que no pots fer és plantar plantes en un gran volum, no? Tens que triar plantetes petites que tu tinguis un consum diari, no? I si a casa alguna petita ornamental a un racó o en una maceta a part, no? O sigui, plantar, per exemple, el que tu menges en ensalar cada dia, una miqueta de rúcula, una miqueta d'enciam, escaroles, alguna ceba, el julivert, que és tan recurrent, totes aquestes coses, no? Perquè si plantes una favera i t'ocupa tota la jardinera, doncs bueno, potser que t'agraden molt les faves i de faves estigues bé, però no tens res més. Respecte a les llavors per fugir un poc dels transgènics i tot això, ja la gent pot disposar d'un banc de llavors autòctones o que no hagin estat contaminades per els transgènics per aquí. Vosaltres com ho feu, lo de les llavors? El millor de les llavors és que cada un se les faça ell mateix. Per el fet de que la planta mare, quan fa una llavor, li posa més informació de la que ens pensàvem, no? O sigui, està el còdic genètic, però aquest còdic genètic, d'alguna manera,
se manipula en raó en quin ambient ha crescut la planta mare. Entonces, si tu te porten una llavor, pot ser una llavor de molta qualitat, però aquesta llavor té uns matisos que la d'aquí els té diferents, perquè ha crescut, per exemple, si el productor és de Girona i a Girona està en un lloc on fa més fred, aquella planta, la planta mare és com si li hagués dit, cuidao, que vas a un ambient fresc, ve aquí i a l'estiu fot una calor que te tombe. Entonces, d'alguna manera, és com si aquella planta estiguera preparada per una cosa que no té que trobar. És el que es diu l'epigenètica. Se donen uns processos que es diu metilació en el que l'esquema genètic se modula i d'alguna manera la planta està més preparada per unes coses o més predisposada per unes coses que per l'altra. O sigui que hi ha informació que se transmet genèticament d'una planta a una altra. Si per exemple la persona que ha fet el planter, que ha fet la llavor, les plantes aquelles perquè tinga més producció li ha donat molta quantitat de nitrogen, aquella planta això ja ho té assimilat. Entonces, d'alguna manera, tu tindràs que donar-li més nitrogen. En canvi, si ha crescut en un ambient més neutre, més equilibrat, d'alguna manera, tu en el teu hort només cal que mantingues els equilibris ecològics. Però, clar, portarà una informació d'una terra que serà molt diferent de la teua i d'un clima que potser també ho serà, perquè cada espai geogràfic té el seu microclima. Jesús, actualment estàs preparant o pensant en... o estàs escrivint en un altre títol, un altre llibre? No, el que estic fent és intentant fer un recull dels contes que tinc escrits, contes sobre natura, contes sobre animals, sobre plantes, i bueno, intentaré editar-lo. Vinculats també, d'alguna manera vinculats en la filosofia de l'ecologisme, no? Podríem dir? Part sí, part no, perquè m'agrada posar molts elements de ficció, no? El que passa que és un espai que encara estic investigant-lo, no tinc molta pràctica, jo he fet més labor divulgativa, entonces la manera d'escriure és molt diferent, no? Perquè tens que muntar artilugios literaris diferents, no? Tens que muntar una seqüència d'esdeveniments, un diàleg... Un argument... Un argument. Desenllaç... I, bueno, en això estic.